Són 3:15 de la tarda. Els Maniton Camp Junts estan tocant en directe al Senglar Rock de Prades. L'actuació de la banda reusenca estava prevista inicialment per a 2:00 del migdia, però un seguit de canvis en l'ordre dels grups ha fet que s'endarrerís una mica. Això ha provocat uns petits malentesos a l'hora de concretar el temps exacte de permanència dalt de l'escenari. El Pep Mirovirosa, productor del seu primer disc, Aerosomnis, no sortirà al final del concert tal com estava previst, sinó que ho fa ara un parell de cançons abans. Avui els Maniton Camp Junts tenen 2 concerts. Quan acabin de tocar aquí a Prades, marxaran pitant cap a l'aeroport del Prat i des d'allí agafaran un vol per anar fins a Palma de Mallorca. El destí final és Vilafranca de Bonany. Un equip de la Top Battle segueix, no en perdeu detall. Una vegada acabada l'actuació, atenen els mitjans de comunicació. El Xavi és l'encarregat de contestar les preguntes formulades. Sense haver dinat, la resta del grup s'afanya a recollir els instruments i a transportar-los cap a la furgoneta. El terreny està enfangat, durant la matinada ha plogut i fins i tot el festival ha estat a punt de suspendre's. Són gairebé 4:00 de la tarda, no és tard, però tampoc no es poden encantar gaire. És obligat a acomiadar-se del Pep Mirovirosa i de les respectives nòvies. Dins de la furgoneta, camí de Barcelona, es passa balanç de com ha anat el bolo i es comença a pensar ja en el que els espera a Mallorca. Després de pagar el primer peatge, comencen a sentir-se les primeres veus de gana o de necessitats urgents, que obliguen a fer una petita parada en una àrea de servei. L'Òscar Garrido i el Xai Balsalobre se n'encarreguen de l'avituallament. Compren galetes, patates, aigua, que posteriorment reparteixen entre la resta del grup. No és un dinar com cal, però sí que ajudarà a aguantar unes quantes hores més fins que hi hagi temps de fer un àpat més consistent. La furgoneta reprèn la marxa. És el moment de demanar-li a l'Adrià Ferrer que ens expliqui què li ha semblat el concert de Prades, finalitzat fa escassament 1 hora i mitja. Què tal? Som els Maniton Camp Junts de Reus. Estem anant camí cap a Barcelona, cap a l'aeroport. Venim de Prades, que hem tocat el segon dia al Senglar Rock. Ha estat una experiència, una passada, bastant molt gratificant i tocar en un lloc així que serveix de plataforma per grups nous que comencem i d'alguna manera per consolidar les bandes que estan més afermades, ja no? En aquest concert han comptat amb la participació del Pemi Rovirosa dels Lacs en Bustoc. Com ha anat aquesta col·laboració? El que hem fet tots amb el Pemi, la intenció era tocar 2 temes al final, que eren el Sants Prova i el Un Bon Lloc, el single, però per petits problemes amb els tècnics doncs ens hi ha hagut un petit embolic i ens hem pensat per un moment que el bolo s'havia d'acabar quan portàvem 15 minuts. Llavors hem tocat els 2 temes amb el Pemi a mig concert i ell ha acabat de tocar i hem acabat el concert a nosaltres, no? I bueno, ha estat molt... una passada tocar amb ell també, sí.